D'on sorgeix aquesta idea de fer aquestes xerrades anticapitalisme? Bé, pues realment és un poc anecdòtic. En Toni va enviar una idea que ell tenia i vam plantejar que, bé, així com la veiem, podíem plasmar amb algo que se concretés amb fets. És simplement una història ja d'amics. Sí que pensen que això són debats que han de ser inagotables i que han de tenir a diari en aquesta illa i en aquest món. Quines perspectives de futur teniu? Jo crec que això és una gran eina per teixir afinitats entre nuclis de gent que fa crítica sistèmica dia a dia en els seus cercles d'afinitats, i és un bon espai de trobada de distints col·lectius, distintes persones, per fer feina en conjunta, a la manera que un lloc per donar a conèixer idees contràries a les idees hegemòniques que ens venen dictades des de dalt. Moviment de canvi que, des del nostre punt de vista, és més que necessari, és més que inajornable i és més que imprescindible, perquè veient així com va ser les nostres societats aquí a Mallorca, a les Illes Balears i Pitiüses, a la resta dels països catalans, molt sembla que fa falta que hi hagi gent jove que estigui amb ganes de fer que tot això canviï. Els moviments socials són el principal motor de canvi. I com poden dur aquest discurs que han tingut avui, que és un discurs que podrien dir que és anticapitalista i que realment creu que sí que els moviments socials són, no sé si dic tots privilegiats, però segurament són els col·lectius que, sí, que aporten a la societat les idees més fresques, més transformadores, i que si no fos per aquests moviments socials, difícilment, segons quines idees de canvi, existirien avui a les societats. Els temes que vull plantejar és una petita anàlisi diacrònica de les ocupacions i el moviment estudiantil de cara a l'any passat, veure un poc els problemes que va tenir i quins resultats i objectius vàrem aconseguir, i després veure un poc la situació del moviment d'enguany, veure els problemes que té, com s'afronten les assemblees, la situació de que després d'una lluita doncs no han aconseguit tots els objectius que volíem, veure els problemes que hi ha, com hi podem fer front, el tema de la repressió dels estudiants i tot això. I l'objectiu final d'aquesta xerrada, des de la meva ponència, és bàsicament pues, encoratjar l'assemblea avui perquè segueixi tirant cap endavant, que faci la feina que va començar, que és molt interessant i és molt important perquè aquí no hi havia hagut mai aquest tipus de funcionament des de la base, i sempre s'han empleat els espais d'estudiants que el rectorat amb els estatuts havia donat. I amb això ja diria que ja està tot. Parlar un poc del que ha suposat l'experiència de l'implantació dels nous graus a la universitat i també del meu punt de vista sobre el que és el Pla Bolonya, el que suposa per als estudiants, per al professorat, i també una sèrie de crítiques que s'han de fer directament a la implantació d'un sistema que està orientat a les sortides professionals dependents sempre de les polítiques de mercat, perquè s'està reduint el nivell de preparació, s'està formant mà d'obra barata i més flexible per tal d'omplir les necessitats del mercat laboral i no per tal d'omplir una societat de coneixement que siga justa i igualitària.